Estrella Damm, la cervesa de Balcony TV Barcelona. Balcony TV. Barcelona, la Sagrada Família, la terrassa de l'hotel Aire Rosselló, això només pot significar una cosa, un nou episodi de Balcony TV Barcelona avui, amb la Rosalía acompanyada de l'Israel. Seems you don't care about me. Seems there's another girl. Since the last time I saw you, it has been built a wall. But I know you don't even write me. No, you don't even call me. Yeah, you don't even call me. No, I don't know, baby, what I'm gonna do if I'm not here with you. You're not here with me, yeah. If I'm not here with you, you're not here with me, yeah. I'm gonna tell you something that maybe you don't like. Can be the meanest woman if you don't treat me right. Oh, no, you don't even write me. No, you don't even call me. Yeah, if you don't even call me. No, I don't know, baby, what I'm gonna do if I'm not here with you. Ooh, yeah, you're not here with me. If I'm not here with you, you're not here with me. No sé si ho heu vist, estava tot l'equip de Balcony en flow aquí darrere amb vosaltres. Com es diu aquest tema tan meravellós que heu tocat? Es diu Here With You. Rosalía, tu vens a formar-te amb moltíssims professors de molt prestigi, amb centres com el Taller de Músics. Quina part de tot això és el que la teva música és innat i quina part és el que estàs aprenent? Bueno, jo crec que el que vindria a ser innat és la manera en la que un sent la música, en la que bueno, interpreta, en la que viu no, les cançons o el que sigui, però en comptes el que sí que t'ensenyen, jo crec que seria pues, la qüestió de recursos tècnics, de llenguatge, o fins i tot bueno, no sé, l'esforç i la dedicació que un li ha de ficar. Els mestres t'ho ensenyen, això no t'ho ensenya ningú més. L'Israel va dient que sí, a la part del el flow és innat, amics. I per poder gaudir d'aquesta música vostra, on t'hem de buscar, on ens heu de buscar? Sí, mira, doncs ens podeu trobar a rosaliabarcelona.com i allà està tot. Doncs nosaltres ens despedim ara, si ens acomiadem amb aquest flow, amb la Rosalía i l'Israel, moltíssimes gràcies i ens veiem, com sempre, a un nou episodi de Balcony TV Barcelona. Adeu! Balcony TV! Estrella Damm, la cervesa de Balcony TV Barcelona.